Bona tarda i benvinguts al Palau de la Música Catalana, disposats un any més a començar el tradicional concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català en directe per TV3, Catalunya Ràdio i Catalunya Música. El concert d'aquest any tindrà un component molt especial, de fet, un fil conductor que ens portarà a través de tot el concert, que és la cançó tradicional catalana de tots ben coneguda, el Fum, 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 que sentirem al llarg d'aquest concert en diverses harmonitzacions que ha preparat el pianista i compositor Albert Guinovart. Guinovart, que és a més compositor resident aquest any del Palau de la Música. Sentirem tots els cors de la família de l'Orfeó i el cor de cambra dirigits per Simon Halsey, interpretant un repertori nadalenc que va des de les obres del Renaixement i Barroc fins a compositors del nostre temps, amb un clar component nadalenc. Evidentment, també sentirem obres d'autors catalans i tradicionals. El que sentirem també per començar és el Glòria del compositor anglès John Rutter, que marcarà un començament realment esplèndid per donar el punt de partida a aquest concert. Dir-vos també que, de fet, la direcció escènica d'aquest concert és aquest any obra del Dani Coma, del Mani Coma, i que també la direcció musical va a càrrec del director de l'Orfeó, que dirigeix aquest concert de Sant Esteve per segona vegada, Simon Halsey, un Orfeó que ja està prenent posicions a l'escenari. Com us dèiem, el concert començarà de forma brillant i esclatant amb el primer moviment del Glòria de John Rutter, que sentirem per començar i per tancar aquest concert. Segurament un dels compositors que al llarg de la història ha escrit més nadales de tot el món. Tot és a punt aquí al Palau de la Música per donar el tret de sortida a aquest concert de Sant Esteve 2017.
el primer moviment del Glòria del compositor anglès nascut el 1945, John Rutter, un dels compositors que dèiem que ha escrit segurament més nadales. Eren tots els cors de l'Orfeó Català dirigits per Sam Halsey. El concert de Sant Esteve continuarà ara amb l'actuació del cor infantil de l'Orfeó i una cançó tradicional del País Basc. Thank you.
Christus Natus és obra del compositor holandès Jan Pieterszoon Zuining, que marca el final del Renaixement i el començament del Barroc, una obra que juga amb les preguntes i respostes, amb aquesta policoralitat. I ha estat la interpretació del cor de cambra, sota la direcció de Xavier Puig.
Salutacions del solista Germán de la Riva i els membres de l'Orfeó Català dirigits per Simon Halsey, que han interpretat aquesta obra Breitkenige del compositor Peter Cornelius. El concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català continua ara amb la participació del Cor de Noies, interpretant Odie, Aleluia, música de Marc Sayret, director, compositor, pianista i organista canadenc, director artístic i fundador dels reconeguts Cantabile Choirs of Kingston de Canadà. Thank you.
Aquesta ha estat la intervenció del cor de noies de l'Orfeó Català que ens han interpretat aquest fragment del Considering Matthew Shepard de Craig Hilda Johnson. I ara arriba el torn dels més petits de la casa, el cor de petits i mitjans.
ens fa il·lusió convidar-vos a cantar amb els nostres cors. Trobareu la lletra al programa només meu de seguir. Des del Palau de la Música Catalana us estem oferint el concert de Sant Esteve en directe per TV3, Catalunya Ràdio i Catalunya Música. Eren tots els cors de l'Orfeó Català dirigits per Simon Halsey amb aquesta versió del Dimoni Escuat, versió que ha preparat Albert Guinovart. Els espectadors que ens seguiu a través de TV3, no marxeu. Farem ara una pausa breu i tornarem d'aquí uns minuts amb la segona part del concert. Gracias.
Catalana, en directe a TV3, Catalunya Ràdio i Catalunya Música, oferint-vos el concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català. Un concert que té un compositor convidat, que és Albert Guinovart, que ens està oferint moltes de les versions que estem sentint aquest vespre, com la tradicional Nadala, Fum, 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 i que també serà l'autor de la música encarregada especialment perquè s'estreni en aquest concert sobre un poema de Narcís Comadira, Mira'ns i prou. S'estrena, doncs, aquesta nit amb música d'Albert Guinovart. La interpreten tots els cors de l'Escola Coral de l'Orfeó, dirigits en aquest cas per Esteve Nabona.
Digue'ns i prou, amb text de Narcís Comalira, música d'Albert Ginovart, que obre en càrrec de l'Orfeó Català. Ara saluden el compositor i el poeta, a tots els components també de l'Escola Coral i el públic avui des del Palau de la Música Catalana amb aquesta obra que acaben d'interpretar, dirigits per Esteve Nebot. Era el Cor de Noies de l'Orfeó Català, dirigit per Duia Reixach, interpretant una cançó d'un dels mestres del repertori coral del nostre temps, el compositor anglès Bob Chilcott, So Far and Bright, sobre un text anònim medieval.
Ens acaba d'oferir aquest cor de la cantata número 6 de l'Oratori de Nadal de Bach. I ara el programa continua amb la participació del cor de cambra en aquest concert de Sant Esteve 2017. Sentirem música anglesa, Good King Wenceslas, de John Garner, i també una tradicional anglesa, una nadala tradicional anglesa, Tomorrow Shall Be My Dancing Day, també versionada per John Garner, sota la direcció, tots ells, de Simon Halsey. Thank you.
Dinàmica i simpàtica l'actuació del cor de cambra del Palau de la Música Catalana sota la direcció de Simon Halsey en aquesta versió de la tradicional anglesa de Nadal, Tomorrow Shall Be My Dancing Day. I ara continuem amb aquest concert de Sant Esteve amb la participació del cor jove de l'Orfeó Català. Sentirem Abendlied de Josef Reinberger. També sentirem Pastors ben alegres, una tradicional catalana, en versió de Xavier Bulliard, i Rejoice and Be Merry, tradicional anglesa. Thank you.
Actuació brillant del cor jove de l'Orfeó Català dirigit per Esteve Navona, que ha acabat la seva part amb aquesta tradicional anglesa Rejoice and Be Merry en la versió de Bob Chilcock. Continuem i entrem ja a la recta final del concert de Sant Esteve, on continua el fum en escena. Altra vegada seran tots els cors els qui entonaran per acabar una nova versió del Fum, Fum, Fum d'Albert Guinovart sota la direcció de Simon Halsey, i tot seguit tancarà el concert El Glòria de John Rutter. Thank you.
Oh.
Hem arribat al final del programa oficial d'aquest concert de Sant Esteve 2017 amb tots els cors de la família de l'Orfeó, dels més petits fins als més grans, interpretant aquest Glòria de John Rutter. De fet, hem començat també amb aquesta obra i acabem. Per tant, aquest concert té un element circular. I ara saluden tots els cors i el director de l'Orfeó, Simon Halsey. Paraules del director abans d'entonar l'esperat cant de la senyera que plourà el concert oficialment. Estimats amics, us vull desitjar unes bones festes i un 2018 fabulós en nom meu i també de la gran família de l'Orfeó català. Sentit el cant de la senyera, l'himne de l'Orfeó català amb lletra de Lluís Millet sobre un poema de Joan Maragall, l'himne doncs de l'Orfeó català i un segon himne, podríem dir, per tots els catalans aquí al Palau de la Música
Ja ho sentiu, clams de llibertat i moltes estelades. I saluden ara tots els cors, tots els directors també dels cors que han pres part en aquest concert de Sant Esteve 2017. Els directors Isabel Mantecón, Mercè Pi, Bulla Reixac, Glòria Fernández, Esteve Nabona, Xavier Puig, el subdirector l'Orfeu Pablo Larraz i el director Simon Halsey, en el que ha estat el seu segon concert de Sant Esteve com a director titular. Tots saluden amb també l'equip de pianistes, el director escènic Dani Coma. I aquí al Palau de la Música continuen els clams de llibertat mentre esperem que continuïn els visos d'aquest concert. Thank you.
els Segadors, l'himne nacional de Catalunya, s'acaba amb un moment vibrant i d'autèntica catarsi des del Palau de la Música Catalana, aquest concert de Sant Esteve 2017. Un concert en què han intervingut tots els cors de l'Orfeó Català, d'aquesta gran família, i que ha tingut un fil conductor que ha estat la Nadala tradicional catalana, Pum Pum Pum, en la versió que hem sentit instrumentada per Albert Guinovart. Ha estat una posada en escena amb el Fum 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 que ha ideat Dani Coma. Saludem a tots els espectadors de TV3, continuem en directe encara per Catalunya Ràdio, Catalunya Música, però ho hem de deixar estar aquí. Bones festes i bon 2018.